Club 21, el club de les ments inquietes, amb David Escamilla, a Ràdio 4. Aquest vespre ens fa molta il·lusió dir-vos que fem ràdio amb gent, amb molta gent, eh? La gent, la ràdio, sempre estan a l'altre costat, sempre estan escoltant des de casa, des del cotxe, des d'on sigui, fent footing. Molta gent escolta aquest programa fent footing, eh? Amb el podcast, van pujant la muntanya, van respirant, allò, vinga, i van escoltant idees de les ments inquietes. Avui tenim gent aquí a l'estudi, ens fa molta il·lusió, ha vingut una escola de Barcelona, del barri de Gràcia, l'escola Mare de Déu del Coll, la classe del tercer d'ESO, i tenim aquí el profe, l'Abel Guerrer, i tenim el David Alabarce, tenim l'Edgar Barrero, a la Yaiza Benito, a la Marta Delgado, al Mateo Manzano, a l'Alejandro López, al Jan Lorenzo, al Marc Morell, al Marc Olivart, al Matías Blanco i al Fran Rodríguez. Esteu aquí, de veritat o no? A veure, que es noti que esteu aquí, que es noti que esteu aquí. Una mica més fort, si us plau. Què tal? Com esteu? Benvinguts. Escolteu, ens fa molta il·lusió tenir gent jove perquè aquest programa és el Club de les Ments Inquietes i, en definitiva, vol ser un programa de la ràdio pública per inspirar aquí, doncs, a la gent del segle XXI i a la gent del segle XXII. Per tant, a la gent jove. El Club 21 inspira, les ments inquietes inspiren i també inspira la cultura. Cada setmana volem parlar d'un espectacle teatral o volem parlar d'un llibre. Us recomano un espectacle teatral que està al Teatre Nacional de Catalunya, a la Sala Gran del TNC, fins a l'1 de gener, per tant tenim uns quants dies. És un gran text, William Shakespeare, eh? No cal dir quin autor és William Shakespeare, direcció de l'Àngel Llàcer, i això es titula Molt soroll per no res, molt soroll per no res. Actors meravellosos, David Verdaguer, Sílvia Abril, Lloll Bertran, Albert Triola, Guillem Albà i moltíssima gent més. Música en directe, orquestra en directe. I de què va aquesta comèdia de Shakespeare? Home, és una autèntica meravella. L'Àngel Llàcer n'ha fet una versió molt diferent. Ho han situat, aquesta comèdia festiva del Shakespeare, l'han situat a l'època daurada del cinema popular americà, allà als anys 50. I han transformat aquella mascarada dels amants a Sicília, aquella història del Shakespeare, en un moment de plató de cinema, de ficció, de realitat, una gran companyia d'actors i actrius, ballen al ritme de la música de Cole Porter, en definitiva una comèdia romàntica, però també amb tocs de melodrama. Un gran espectacle, sens dubte, TNC, fins a l'1 de gener, Molt soroll per no res, William Shakespeare.